took me so long to understand. Who I needed to be for myself. Aquest mes de setembre s'ha estrenat la nova escola Bressol Harmonia al barri de Montbau del districte d'Horta-Guinardó. L'equipament té una capacitat de 81 places i una superfície d'uns 1.300 metres quadrats on s'hi ubiquen les aules, un pati, terrassa, jardins, cuina, bugaderia i un sorral. Bueno, jo crec que qualsevol pare, no?, quan deixa un infant a un lloc, és deixar-lo content. No? És a dir, que quan el vinguin a buscar, pues que aquell infant, pues el vegin que està satisfet. No? Què li sembla l'escola? Pues molt maca, és molt nova i està tot. Tota per estrenar, està molt bé, està molt contenta. Mentre hagi joguets i nanos per jugar, està tot molt bé. Bàsicament ara, clar, estem en època d'adaptació i aleshores estem intentant crear un vincle efectiu amb cada infant, no? I que es vagin familiaritzant amb el dia a dia a l'escola, amb els ritmes, amb els hàbits d'higiene, de descans, això sobretot coneixen-se. L'Harmonia és una de les 10 noves escoles Bressol que la ciutat estrena aquest curs 2010-2011 i una de les 20 que l'Ajuntament de Barcelona ha obert durant aquest mandat als diferents districtes de la ciutat. Vinga, va, xupa la càmera. Vamos.